Aquest és l'edifici de El Canal, una antiga fàbrica tèxtil que a partir de l'any 2012 es va convertir en un centre de creació d'arts escèniques. Quan entrem a l'edifici hi trobem el hall o vestíbul, on hi espera el públic abans de... Un moment! Qui és aquesta senyora? És igual, continuem. Ara estem a la sala d'acabats, amb el pati de butaques, on seuen els espectadors i espectadores, i amb l'escenari, amb les cametes, que és on s'amaguen els intèrprets abans de sortir a actuar. Aquí tenim també a l'Arnau, el cap tècnic del Canal. Anem a conèixer-lo. Explica'ns, Arnau, què és el que fan els tècnics al teatre? Els tècnics de teatre s'encarreguen de que tot estigui en funcionament en quant a la il·luminació, el so, si hi ha elements de vídeo, si hi ha d'haver càrregues i descàrregues de material escenogràfic. No, això ja no és una fàbrica tèxtil, senyora. Això ara és un teatre. Un teatre. Crec que haurà de preguntar a les oficines. Les oficines són allà. Hem de preguntar a les oficines. Que som l'Arnau. I no és a la cabina de tècnics? Ei! Qui ha apagat la llum?